Ai, m'estàs prenent el pèl, Clorinda. Per què no parem i descansem una estona? Pare, jo no puc parar. Sóc una vella obrera. I jo sóc una vella. Anem a prendre el sol. Sí, aquí. A prendre el sol? Oh, sí. Vine, Clorinda, vine. Jo no puc estar sense fer res. Ho veus? És això que passa. Que no saps el que és estar sense fer res. Oh, Pinocchio, vine aquí! Pinocchio! Senyor policia! Aturi'm! Aquest nen m'acaba de robar! M'ha pres un tros de pastís! Sí, seguim-lo, seguim-lo! Corri, corri, que s'escapa! Però què ha passat? Què has fet? Ja t'explicaré! Sí, cap allà, corre, corre! Cap allà! Però què ha passat? Ja t'ho diré! M'ha robat, senyor policia! Cap allà, senyor policia! És cap allà, senyor Cap allà, policia! sí, cap allà! Ei, Pinocchio, cap allà! Ui, ai, ui! Ui, ai! Ui! Però què passa aquí? Ui! A veure, què és aquest nen? Ui, ai! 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 Ui, ai! Ui! Ara l'atraparé jo, no es mogui, senyor guàrdia. A la una, a les dues i a les tres. Ui! Ara tots, Això tots. A la una. Anís! El primer de la reunió va dret com un bastó. El dos, que s'ha entrebancat, s'ha quedat agenollat. En veu tan arrupit que no li arriba la sola. El tres de riure escargola, el tres de riure escargola. El quatre sorrut se'l mira, assegut a la cadira, però que el cinc que fa el barret i llueix com el barret. Entre els sis panxa content, o mop amb tota la gent, agafant el braç esquerre del set. Som-hi! Cap a la ciutat de la Via Carolina! Atenció! Que el tren surt de l'estació! Una capsa és una capsa. Una capsa pot ser buida o pot ser plena. En una capsa pot haver-hi sorpreses. Què hi deu haver aquí dins? Que hi ha algú? Poder-se'ls menjar a l'hivern, quan ja no se'n troben. Ei, bon dia, senyora Formiga. Hola, molt bon dia. Que vagi bé. Sí, igualment. Adéu. Les petites formiguetes a l'estiu. La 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 la. Insectes! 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 Menjar! Ei tu, formiga! Hola, bon dia. Sóc en Saúl. I quan ja era a prop del bosc, va veure sortir d'entremig dels arbres a un vell que, tapat amb una manta, se li va acostar i li va dir: Jo, para, jo,
li va dir, ai, tinc tanta gana, tinc tanta set, que em daries una mica de menjar i beure. Molt bé, Saüc, molt bé. Saüc li va respondre, però què dius? No em vinguis amb romanços. Això que porto és per a mi. I si